one, a two, a 1, 2, 3, 4. Em pots repetir la pregunta? Que vaig a fer un ensaig d'un speech que haig de fer a un festival, ¿vale? I esto es un ensayo. Hola, gràcies per venir i gràcies al festival per... Estic una mica forçada. Quan vaig rebre per mòbil la notificació, doncs se'm van mullar els ulls, gairebé ploro d'alegria, perquè em va fer molt contenta. Jo no he vingut sola, no. He aconseguit arrossegar a una talana Simón Cerezo, que té el mèrit d'haver posat els seus estalvis i els meus junts per fer els llargs. No patiu que ja els he tornat, L'Anna ho té claríssim, L'Anna ha vingut però no parla. No és que sigui muda, és que no vol parlar. El primer curt, Arlequí Exterminador, va sortir d'un dolor molt profund, que és que jo, en acabar la carrera de químiques, vaig començar a treballar de periodista i de guionista de televisió, de comèdies. I clar, quan sortien les coses meves per la tele, jo plorava, no d'alegria, Aleshores vaig conèixer una grande d'Espanya i em va dir, diu, mira, Marta, nos vamos a Nueva York a estudiar dirección de cine. Jo plorant, tal. Bueno, i vaig dir, mira, Carmen, es que, a ver, tú eres grande, pero yo es que no tengo ni 5. I em diu, no, vete a la Caixa que dan unas becas. I allà a la Colúmbia vaig fer Arlequí Exterminador, que és la sortida de l'armari d'una catalana a Nova York. No fa falta anar tan lluny, vull dir, aquí mateix. Bueno, i després vaig venir aquí i vaig fer Intrepidíssima. El gran trauma de la meva infantesa. La meva mare i jo anem de compres als grans magatzems. Robeta, horrorós, horrorós. Mamà, per què vols fer-me la disfressada com una fifi mamarratxo? Jo no ho sóc així, que no ho veus? Que us agrada això? Intrepidíssima. M'ho han donat. Tinc una amiga que és molt elegant i em dona la roba. I vaig conèixer l'Anna Simón i Cerezo. I llavors vam fer Costa Brava, Cariño enviat als homes a la lluna i Sevigné. Només una cosa a Costa Brava, és una comèdia romàntica. El que passa que fa uns mesos o així que s'està tornant a aixecar, bueno, parlen de la pel·lícula, la conviden aquí i allà i tal, com la primera pel·lícula lèsbica espanyola. A mi m'han dit moltes coses a la vida, Mira, la setmana passada van venir uns de teoria de gènere que em van dir que jo era... Espera, és molt bo, Jo sóc heterodissident. Ara, no em preguntis què és, que no t'ho puc dir. Hi ha algú a la sala que sigui heterodissident? Mira amb qui parlo. Tu, mira, s'ha d'estar xiflada, Mira, mira. Mira, mira, mira. ¿Lo ves? Pues así que vamos tan contentas. Hi ha algú a la sala que sigui heterodissident? No, perquè després podem parlar. L'Anna també vindrà. Ella no parla, i m'expliqueu de què va. Així ja una cosa resolta. Actualment faig alguna actuació en alguna pel·lícula d'algun molt independent i soc youtuber. La gent a vegades té un canal, jo en tinc 2. El que passa que no tinc seguidors, però és igual. Vosaltres punxeu Filmin, ja al YouTube és igual. I em guanyo la vida, doncs mira, fent de professora de física i química. També és cert que de tant en tant sents com que ser docent és un dels millors treballs que es puguin tenir. Però això dura com nanosegons. Molta salut, projectes, il·lusions, si es fan bé, si no tan bé, però sobretot la salut, i moltes gràcies a aquest festival, de tot cor.